Hola, soc Joan Ramon Sanchis, catedràtic d'Economia, i aquest és el meu canal de YouTube en valencià Parlem d'Economia. Benvinguts al canal, us anime a que es subscrigueu. Bé, avui vull parlar sobre el tema de les dones en l'economia, el paper de les dones en l'economia i com pateixen les conseqüències d'una societat patriarcal i masclista. Crec que pot ser interessant fer una valoració sobre aquestes qüestions, ja que estem prop de la celebració del Dia de la Dona, que és el 8 de març. Bé, en general podem dir que el paper de les dones en l'economia ha estat històricament relegat a un segon pla. L'economia ha estat dominada pels homes, ha sigut algo dominat pels homes i per als homes. I això ha generat tota una sèrie d'injustícies que cal conèixer i que cal denunciar. N'hi ha estimacions a nivell mundial que assenyalen que el cost de la desigualtat de gènere arriba als 28 bilions de dòlars sobre el PIB mundial. Això és una xifra molt significativa. No es valora de manera justa l'activitat de les dones en l'economia i, com a conseqüència d'això, les dones pateixen amb major intensitat les desigualtats, les injustícies i la pobresa. La qüestió que ens plantegem és possible acabar amb les desigualtats de gènere i aconseguir una igualtat real entre dones i homes? L'empoderament econòmic i el feminisme econòmic són aspectes que cal potenciar per a tractar de solucionar aquest problema tan greu de la societat del segle XXI. Vegem algunes xifres que ens demostren l'impacte econòmic que existeix sobre les dones en l'actualitat. En primer lloc hem de parlar de la bretxa salarial de gènere. Aquesta bretxa salarial arriba al 12,2%. Això significa que les dones estan cobrant salaris més baixos que els homes per les mateixes activitats i per les mateixes responsabilitats en el món laboral. Si analitzem dades d'ocupació corresponents a l'any 2018, podem veure com la població activa entre dones i homes té una diferència de 10 punts. I la taxa de desocupació és també de 3 punts de diferència entre dones i homes. Hem de dir també que el treball femení es concentra en ocupacions que estan molt precaritzades, com és el cas del treball domèstic o el cas de l'hostaleria o dels magatzems de taronges. Algunes xifres. La taxa de temps parcial de les dones és d'un 232% superior a la dels homes i la taxa de temporalitat de les dones és un 6% superior a la dels homes. També hem de parlar del tema de la conciliació laboral i familiar. En aquest cas també són les dones les que pateixen amb major intensitat aquesta conciliació perquè generalment són elles les que assumeixen les tasques domèstiques en la família. I per últim hem de parlar també del sostre de cristal, és a dir, de les dificultats que tenen les dones per a accedir als llocs directius. De fet, les dones només representen el 2,9% dels llocs directius en el conjunt de les empreses a l'estat espanyol. Bé, totes aquestes xifres demostren clarament que existeix una desigualtat molt evident i significativa entre homes i dones. Però quina hauria de ser la funció de les dones en l'economia? Bé, sabem que des de principis de la dècada dels anys 90 del segle XX sorgeix el que es denomina el feminisme econòmic o la economia feminista. Aquest ha desenvolupat un paper molt important per a tractar d'igualar les posicions entre les dones i els homes. Les àrees en les que s'ha treballat principalment el feminisme econòmic són, d'una banda, la visualització i denúncia de les desigualtats. En segon lloc, la crítica de l'economia ortodoxa basada en el model neoliberal en la que l'home té el predomini total i absolut de l'economia. A partir d'ahí, la construcció d'una visió alternativa en què el paper de les dones siga fonamental en el conjunt de l'economia i del funcionament de les empreses.
També és important analitzar les causes d'aquestes desigualtats per a tractar de reduir-les i d'evitar-les i, en aquest sentit, aplicar polítiques de discriminació positiva que puguen combatre les desigualtats entre homes i dones. Pense que l'economia feminista és una branca dins de l'economia que pot jugar un paper molt positiu. Hem de recolzar l'economia feminista i tot el que això significa, tenint en compte que la igualtat de gènere és un dret humà que hem de potenciar, que hem de possibilitar, forma part dels objectius del desenvolupament sostenible de Nacions Unides, dels ODS, que és una qüestió de justícia social i que la participació de les dones en el conjunt de l'economia és algo molt positiu, és algo que pot contribuir a enriquir l'economia i a millorar l'economia en el seu conjunt. Per tant, recolzem l'economia feminista i considerem que el feminisme econòmic és algo fonamental per al desenvolupament del conjunt de l'economia. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero haver-vos ajudat a clarificar algunes qüestions relacionades amb aquest tema. Fins a un altre vídeo.